Conseller, tenim un problema. Han muntat una rave party a Tarragona. Sí, a veure... Han arribat d'arreu d'Europa. Són alternatius que s'han convocat per SMS. Com s'espavila, el xover encara puxa. Què fem? Doncs res, assegureu-vos que quan marxin ho deixin tot net i tirin els gots a plàstic al contenidor groc. Hem rebut 50 denúncies de veïns per soroll. La música se sent fins a Andorra. I tenim totes les televisions allà. No estaràs insinuant que hem de desallotjar la rave per la força? Ni que volgués. Només disposem d'una patrulla. L'hem enviat i encara no ha tornat. A veure... Deuen ser aquests dos d'aquí. Sí, és un problema amb això. Truca al Montilla. Però això no ho hauria de resoldre vostè com a conseller d'Interior. No ho pot demanar vostè mateix. Fes-me cas. Ara coneixeràs el veritable efecte Montilla. Hòstia, quin pal. Marxem d'aquí. No m'havia dit el Saura que aquí hi havia una festa? No la hi veig per enlloc. El pres de Juana Chaos finalment haurà d'estar a la presó 9 anys menys. Li han rebaixat de 12 a 3, el mateix que la seva talla de pantalons. Ens alegrem que s'acabi aquest tema perquè, a diferència d'ell, nosaltres ja començàvem a estar-ne tips. Per fi podrem dir de Juana Chaos. I ara és moment de fer una pausa.